Perquè la proposta per declarar les festes de Sant Joan com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO, que aquest cap vespre debat el plenari de l'Ajuntament de Ciutadella, pot topar amb la nova llei de salvaguarda del patrimoni cultural que el proper dimarts, en la darrera sessió de la legislatura, ha d'aprovar el Parlament Balear. Tot depèn de la interpretació que es faci del següent text de la llei, que exclouria aquelles festes que no protegeixin els animals o que senzillament no garanteixin la igualtat de gènere. Recordem que a la cavalcada de les festes de Sant Joan només hi poden participar del cavall homes. En qualsevol cas, el primer pas per poder aspirar a la declaració de patrimoni de la humanitat és aconseguir que la festa sigui declarada d'interès cultural, una distinció que Sant Joan encara no té. L'objectiu de UPCM, el grup polític que du la moció al plenari d'avui cap vespre, és reprendre la cursa iniciada l'any 2002 perquè la UNESCO protegeixi les festes. La declaració com a patrimoni mundial, a més del prestigi que suposa, també incrementaria la possibilitat de finançament extern i, per tant, que hi hagués més recursos per poder protegir l'essència de la festa front del creixent botellot i de la creixent massificació d'aquests darrers anys. En el carrer, però, entre els ciutadellencs, les opinions, estan molt oposades. Sí, la gent ja ho coneix molt, hi ve molta gent per Sant Joan, més el que voldrien, bona, que voldrien no, que ja no hi cabem. I si fos patrimoni mundial, doncs pues ja, enfonsaríem silla. No? Hem de conservar tot el patrimoni i tenim les festes de tota Menorca, que de vegades són les més úniques i les que guarden més tota la tradició antiga. I que es puguin fer totes les mesures que calguin perquè el turisme pugui venir per les festes de Sant Joan sempre, mirant el civisme i que la gent es comporti.